El buidatge de la Model no s'atura, continua i de fet s'intensifica perquè el 8 de juny ha de quedar completament desert. És el dia que tancarà, tal com ha anunciat avui el conseller de Justícia, Carles Mundó. Si ens fixem en les dades, l'últim dia que hi va haver ingressos en aquesta presó va ser el 6 de març i en aquell moment hi havia 931 interns. Gairebé dos mesos després s'ha rebaixat aquesta xifra a menys de la meitat perquè a dia 3 de maig n'hi ha 398. I per tant, Marta Martorell, la xifra de furgones sortint de la Model serà freqüent a partir d'ara. Sí, de fet, des de principis de març que ja s'estan fent trasllats per reubicar els presos a la resta de centres, però sí que és cert que a partir d'avui aquests moviments, aquestes sortides, s'intensifiquen i ja aquest matí han sortit dues furgonetes dels Mossos d'Esquadra amb 24 interns, la majoria preventius, cap a Brians 1 i Brians 2, al municipi de Sant Esteve Sarrovires. D'aquesta manera, la Model ja es va buidant, ara mateix ja hi ha tancades la cinquena i la sisena galeria, també la unitat de geriatria i el mòdul de psiquiatria, i a finals d'aquesta setmana també està previst que es traslladi els presos en règim obert a la presó de Trinitat Vella. Tot plegat perquè el 8 de juny es pugui tancar la Model. Aquesta és la data definitiva que ha anunciat avui el conseller de Justícia, Carles Mundó, en una compareixença a la Comissió de Justícia al Parlament. Mundó ha explicat que s'estan complint els terminis i que aquest mes de maig s'acabaran de traslladar els 400 presos aproximadament que ara mateix hi ha a la Model. L'objectiu és que el 8 de juny ja estigui buida i es pugui tancar, i això passarà just un dia abans del 9 de juny, que és quan la Model complirà 113 anys d'història. La imatge de les furgonetes dels Mossos d'Esquadra traslladant interns de la presó Model serà constant des d'ara i fins a la data del seu tancament. I a partir d'avui si intensifiquem aquests trasllats perquè la presó Model de Barcelona quedi buida el dia 8 de juny. Amb el tancament de la Model, l'edifici passarà a mans de l'Ajuntament i el centre de preventius de referència a la província de Barcelona serà Brians 1. Això serà així fins al 2025, que és quan està previst que entri en funcionament el nou edifici que s'ha de construir a la zona franca i que serà un centre de preventius i també de dones. Aquest matí el conseller ha explicat que ja s'està redactant el pla funcional, que està previst que a finals del 2009 concretament se'n licitin les obres i que tot apunta que el 2021, d'aquí a 4 anys, ja començarà a funcionar.